Què passa quan busques un projector portàtil per al teu viatge i et trobes amb una allau de possibilitats? El número 1 d'avui és el més barat de la llista i encara aconsegueix impressionar amb la seva qualitat. Avui et presento el top 5 dels millors projectors portàtils per a viatge. The Puesto 5 és un dels més barats de la llista, amb un preu de 65,99 € i una puntuació de 4,5 sobre 5. Basada en 343 opinions. Aquest projector és ideal per a qui busca un dispositiu bàsic i assequible per a ús ocasional. El número 5 ofereix una bona relació qualitat-preu, però és important tenir en compte les seves limitacions. Anem al lloc 4, on la relació qualitat-preu comença a notar-se. El MacBook Aquigrejat 310 és un dels més interessants de la llista, amb un preu de 77,99 € i una puntuació de 4,3 sobre 5. Basada en 584 opinions. Aquest projector ofereix una bona qualitat d'imatge i és fàcil d'usar, amb una aplicació integrada que permet controlar-lo des del mòbil. El MacBook Aquigrejat 310 és una opció molt interessant per a qui busca un projector portàtil i fàcil d'usar. El projector HDR10 és un dels més destacats de la llista, amb un preu de 135,98 € i una puntuació de 4,4 sobre 5. Basada en 514 opinions. Aquest projector ofereix una qualitat d'imatge impressionant, amb suport per a contingut en 4K i una resolució nativa de 1880 píxels. Un dels usuaris el descriu com impressionant per a presentacions de PowerPoint i vídeo i per a veure contingut a més a casa. El projector HDR10 és una opció molt interessant per a qui busca una bona qualitat d'imatge sense haver de gastar una fortuna. El Puesto 2 és un dels més interessants de la llista, amb un preu de 55,99 € i una puntuació de 4,2 sobre 5. Basada en més de 10.385 opinions. Aquest projector és ideal per a qui busca un dispositiu compacte, funcional i fàcil d'usar per disfrutar de contingut multimèdia a casa o en qualsevol altre lloc. Un dels usuaris el descriu com mini projector amb Android 14 ideal per a cinema a casa ocasional, mentre que un altre diu que és molt apanyat per al seu mida i que és molt fàcil de transportar. El número 2 ofereix una bona relació qualitat-preu, però és important tenir en compte les seves limitacions. Arriba al número 1. Atén el que ve. La Prunac U és el millor projector portàtil de la llista, amb una qualitat d'imatge molt bona i una facilitat d'ús impressionant. Un dels usuaris el descriu com imatge molt bona per a aquest preu i diu que cumple de sobre. Un altre diu que és un gran projector per al seu preu i que és molt nítid en condicions d'obscuritat. La Prunac U és la millor opció per a qui busca un projector portàtil d'alta qualitat sense haver de gastar una fortuna. I així acaba el top 5 dels millors projectors portàtils per a viatge. Si has arribat fins aquí, és que t'ha interessat conèixer les millors opcions per al teu proper viatge. No oblidis de subscriure't al canal per a més continguts com aquest i si t'ha agradat, donem un m'agrada per a poder continuar creant continguts de qualitat. Fins a la propera i entrem al lloc 5, on la cosa canvia.